Benvingudes i benvinguts al cicle de debats online de la Fundació Catalunya Cultura. El digital és un canal que potencia allò que tens a dintre. És difícil que cada equipament pel seu compte, cada projecte pel seu compte, pugui resoldre. Jo crec que hem de ser fonamentalistes del canvi, aplicant la creativitat i el valor social que té la cultura. És brutal. Té una oportunitat enorme de demostrar el que és realment. Jo, per mi, la gran reflexió és què canviarà a nivell individu, a nivell societat, a nivell empresa i a nivell de projecte cultural o de la cultura, perquè totes les crisis, totes les grans crisis han portat associades grans canvis. I jo crec que hauríem d'aprofitar aquesta situació, que d'alguna manera és absolutament única, per convertir-ho en un revulsiu o en un punt d'inflexió per tal de que la cultura realment ocupi el lloc d'honor que hauria d'ocupar la nostra societat. Per tant, hem d'apostar moltíssim per la cultura, perquè sabem que les civilitzacions que aposten per la cultura són civilitzacions millors. Aquests Nadal, si obren els teatres, nois, no cal, podeu fer cistelles, però també podeu fer entrades de teatre. És a dir, per què no canvieu les cistelles per la cultura? Moltes gràcies per convidar-nos i sobretot per visibilitzar el territori, que moltes vegades ja tenim molts de feedbacks. Algunes vegades no es visibilitza prou de la importància rellevant i estratègica de fundacions i mecenatge privat que sustenten aquest dèficit continu i endogàmic que portem durant fa més de 30 anys. És allò de dir, davant dels problemes, un problema et pot generar una molt bona oportunitat, no? Volem impactar per aquí també. O sigui, utilitzar l'art com una eina per donar suport emocional. I això, evidentment, no té una quantificació amb nombre de visites o participants en aquests tallers, però creiem que l'impacte que puguem tenir, fins i tot a nivell intern dels nostres treballadors, o sigui, la Fundació vol ajudar l'empresa ajudant els seus treballadors, no necessitem quantificar-ho. Jo a vegades dic no cal que surti el logo, l'important és que facis la feina que has de fer. Però és veritat que tenim una predisposició natural per parlar i per preguntar. És a dir, jo crec que no ens fa tanta vergonya assumir que no tenim unes competències o que no en sabem prou d'una determinada qüestió i ens és relativament fàcil demanar ajuda o aconseguir algú. Jo sempre he pensat que és millor poqueta gent però bona, no? És una mica en aquest sentit, siguin homes o siguin dones, Es un cambio generacional, pero yo creo que también es que este giro en las direcciones, ese giro que estábamos diciendo que antes era más de ordeno y mando, en muchos casos, no en todos, por no generalizar, y este cambio a los liderazgos de ser más inclusivos de los equipos, tenerlos en cuenta, escucharles de verdad, también es que la gente està més contenta. Les dones ens ha costat molt històricament anar aconseguint equiparar-nos i encara hi som. La tensió no s'ha acabat i hi ha molt camí per córrer. I és veritat que al llarg del nostre dia a dia vivim molts micromasclismes. Hem de construir organitzacions felices, on hi hagi felicitat. Jo estic completament d'acord. Un ha de poder anar a treballar feliç. Jo l'única part positiva, i era perquè aquests dies no ens quedava un altre que fer això, era veure com instintivament tothom va anar a parar la cultura de forma molt instantània i molt ràpida. És veritat que ha sigut una digitalització d'urgència, però que ens obre un ventall molt interessant a nivell de comunicació de la cultura, que és que cada casa de cultura, cada sector s'ha de buscar la vida per tenir una plataforma digital de continguts paral·lels que han de servir per obrir boca de lo que és el contingut cultural en si, però que no necessàriament han de ser el substitutiu d'aquest contingut cultural. Per tant, la necessitat de doblar la base del consumidor cultural actiu també estaria molt bé que les elits, no les elits culturals, les elits del país, les elits econòmiques, polítiques, etc., donessin més importància a la cultura i allò ens fèiem, no sé si la proposta, la broma, no sé, potser no és una broma, potser és una proposta de dir què passa
És a dir, per què a les escoles de negocis, que és d'on surten les elits que dirigeixen el país, al final surten de les escoles de negocis, per què no hi ha uns continguts específics sobre cultura, sobre el paper de la cultura en la societat, sobre indústries culturals. Només un 5% de la gent ha tingut un problema físic. N'hi ha hagut de tot tipus, del més tràgic al gairebé asimptomàtic. Només un 5% de la població s'ha hagut de refiar de la sanitat. El 95% restant ens havíem de refiar d'algú que ens curés l'ànima. 95% restant, no? Per tant, bé, és una xifra que també la deixo aquí per veure també que evidentment s'ha d'invertir molt en aquest 5% perquè ens hi va la vida, és evident, però llavors hi ha una quantitat del 95% restant que és tenir-lo present també. El tema de la llei de mecenatge, certament, si les condicions fiscals fossin més beneficioses per a les empreses i a nivell personal, s'aconseguiria, com el cas de França, seria el més paradigmàtic, no? Millorar de forma important el pes específic del sector privat dins del mecenatge cultural, però per sobre tot això, és una qüestió de compromís ètic en la societat. O sigui, a nivell personal i molta altra gent que conec, per descomptat sempre serà benvingut una llei de mecenatge més atractiva, però per sobre de tot el que ha de prevalèixer és el compromís ètic de retornar a la societat allò que la societat t'ha donat i que t'ha permès crear tota aquesta activitat empresarial. I per tant, hauria de prevalèixer per sobre de tota aquesta qüestió dins el teixit empresarial del país. Vivim en un context de molta immediatesa i, per tant, és molt possible que el líder polític no vegi un resultat immediat i això fa que la inversió en cultura ho trobi senzillament un malbaratament de recursos i després el que ha dit ara en Sergi, electoralisme pur. Almenys a Catalunya el que s'ha demostrat és que s'ha pogut fer productes culturals bàsicament perquè hi ha hagut una empresa sensible a aquesta qüestió i mecenes que ho han fet possible. Les empreses avui tenim un paper rellevant i transcendent amb la participació activament amb els actes de responsabilitat social o amb la cultura o de la manera que sigui. Jo crec que al final és l'empresari, és la persona, és l'individu que ha de creure, és el que ha de tenir la sensibilitat i ho ha de portar a l'ADN. Tinguis o no ajuts fiscals, has de tenir la teva pròpia dotació pressupostària, si realment hi creus. Quina és la funció primera de l'empresa? Que és crear riquesa i llocs de treball. Això no podem oblidar-ho, perquè si pensem que l'empresa només té com a fi, i no ho pensem, ajudar la cultura, ens equivocarem. Sembla, com en qualsevol país anglosaxó, sobretot, per què funciona bé la filantropia i el mecenatge? Perquè l'empresa està per crear riquesa, per crear llocs de treball, per innovar, com a colofó té beneficis, i aquests beneficis els pots destinar una part d'ells a la filantropia, al mecenatge i a promoure la cultura. Aquí al nostre país i a Espanya hi ha unes grans empreses que tenen ja les seves fundacions. I després hi ha empreses mitjanes i, diguem-ne, petites que voldrien col·laborar si tenen beneficis al fet cultural, però que els és molt difícil, com heu dit tots, sobretot en Sergi Ferrer, per al problema que manca una llei de mecenatge o una falta d'ajuts directes. Molts de vegades ens podem veure preparats per crear algun tipus de fundació, però també hem de ser responsables que no tothom està preparat ni professionalitzat per crear una fundació. Aleshores, la creació de la fundació o les empreses també és important que sapiguem estar allà on ens toca. Si estem preparats per afrontar-ho, hi ha el compromís, hi ha la vocació i la dotació de recursos per poder-ho fer perfecte, però si no, les empreses també és important saber decidir si ja hi ha iniciatives, fundacions o administracions que estan contribuint i són fundacionalment responsables i contribueixen a la cultura, adherir-te a allò que ja funciona, que té trajectòria, que està professionalitzat i que fa les coses ben fetes. És que sense ètica
no pot haver ni cultura ni estètica. Vull dir que, per tant, sense ètica no anem bé. No oblidem que aquest equip respon a unes patrones i uns patrons i a uns membres del Consell de Mecenatge que ens han permès fer-ho. Per elles i per ells, tot el nostre agraïment, igual que per totes les persones que setmana rere setmana ens heu estat seguint, en directe o llavors en diferit.